Sensors que indiquen a través d'una aplicació mòbil on hi ha aparcament, pintures que absorbeixen gasos contaminants o pisos que vetllen per les persones grans. Su unidad está llamando para solicitar ayuda. Són solucions innovadores, solucions smart, que semblen venir del futur, però que ja es poden palpar a Barcelona, amb l'afany que sigui una ciutat més còmoda per a les persones. A l'Escorç s'ha desenvolupat el primer Smart Parking de l'estat espanyol. Aquests sensors informen en temps real i a través d'una aplicació mòbil on hi ha places d'aparcament lliures al carrer. Algunes d'aquestes millores no es noten i estan relacionades amb la gestió de la qualitat de l'aire, del soroll, els sensors que tenim ubicats per tot arreu, el comptatge de persones, el comptatge de vehicles. Tot això ja està passant en aquest moment, milloren en molt la nostra capacitat. El Paral·lel té la primera il·luminació intel·ligent de la ciutat. La intensitat dels fanals s'autoregula en funció de les necessitats, la qual cosa pot reduir fins a un 30% la factura elèctrica. A més, incorporen un sistema de telecomunicacions que permet, per exemple, comptar els vehicles que circulen pel carrer i fer una millor gestió del trànsit. La Smart City, però, és molt més que un fanal wifi. Són els panots que s'estan instal·lant a la Diagonal o la nova pintura que s'aplica per dibuixar les marques viàries de la Ronda de Sant Pau. Estan fabricats amb els anomenats materials intel·ligents que absorbeixen el CO2 del trànsit i són antilliscants. Però les ciutats intel·ligents tenen en el seu eix el benestar de les persones, un fet que es visualitza en serveis com la teleassistència municipal. És el cas de la Maria, que viu en un dels prop de 2.000 pisos sensoritzats que hi ha a la ciutat que detecten possibles fugues d'aigua i gas o manca de moviment al domicili. Si hi ha qualsevol situació anòmala, els serveis socials es posen en contacte amb l'usuari. L'assistència municipal del Montsevic i Maria, bon dia. Jo estic més tranquil ara i com que em truquen molt, sé que només que em passés alguna cosa, d'apretant el botó ja estaria. Noto més en parada, diguéssim. I a l'hora de sortir al carrer no ho fa mai sense aquest aparell que incorpora un GPS per, en cas d'emergència, localitzar al moment l'usuari. La innovació no s'atura. Barcelona està desenvolupant la primera plataforma digital del món per combatre la soledat de les persones que viuen soles. Fer que les persones grans no visquin aïllades i que visquin connectades amb el seu entorn i que puguin tenir també molts més serveis a través de les noves tecnologies. El projecte Vincles ha estat guardonat amb el Premi Mayor's Challenge, que atorga la Fundació Michael Bloomberg i que premia precisament els projectes més innovadors del món.